Benvinguts a la segona edició de la Lliga Genuïn, formada per 18 equips de primera i segona divisió. Els jugadors són persones que tenen una discapacitat intel·lectual de més d'un 33%. L'ambient, com el dels grans partits, amb unes aficions imparables sense deixar d'animar ni un segon els seus respectius equips. Una competició de molta il·lusió, de molta emotivitat i de molt de sentiment, no? I per tant, bueno, molt contents de poder participar i poder-los ajudar a disfrutar d'aquesta jornada. I qui ha viscut amb més intensitat aquesta segona edició és el Nàstic, que tenia la responsabilitat de jugar a casa, acompanyats dels seus. Els Grana van fer un bon paper guanyant dos partits contra el Córdoba i el Deportivo i perdent tan sols un partit contra l'Osasuna. Així valoraven els integrants de l'equip tarragoní aquest esdeveniment. El fin de semana hem passat de conya, de maravilla. Los compañeros nuevos, increíbles, increíbles. Porque... Esto es una fiesta en Tarragona que nunca jamás olvidaremos. Estan tan emocionats, estan tan contents, ho sentim tan de prop que és quasi difícil de poder explicar. Fantàstic. Però en aquesta lliga no hi ha ni perdedors ni vencedors. Tothom hi surt guanyant i el que sí que queda per sempre és l'amistat amb altres jugadors i les ganes de continuar treballant i superar-se dia rere dia. Ara la tercera edició d'aquesta lliga serà a l'abril a Mallorca.